Aquesta actitud l'únic que es fa és enviar un missatge de feblesa de les institucions catalanes i és per això que avui és un dia trist. Estic segur que el president Mas complirà la llei. Espero aquell dia que vostè sigui valent per fer el mateix discurs al president Mas. Senyor Postius, jo no sóc el que impedeix votar. Impedeix votar el Tribunal Constitucional